Si no vols mam, que se t'assequi el moll de l'os! I si no vols sexe, que se't podressin els collons! Maleït cuc de Déu! Has rigut del poder de Satanàs i t'has pensat que en sortiries aïllós! Diables! Prepareu les vostres forques i estigueu atents al meu senyal! Què hi fas tu aquí? Què hi fas que no ets a la garita? Satanàs, que ets idiota. Que no veus que dins la cabana hi tenim l'enemic? Barcelona ja no és nostra. L'exèrcit borbònic l'ha ocupada i Catalunya ha perdut la seva llibertat. No pot ser. No pot ser si tenia Barcelona sota les meves espurnes! Això et creies. Però quan vas cridar els teus dimonis, et vas deixar la porta oberta i ara, ja ho veus? No pot ser. No pot ser! Si no anessis tant a la teva i escoltessis una mica els qui t'envolten... Sí, ara resulta que és culpa meva. Doncs si no fossis tan tossut i haguessis fet cas d'alguna de les meves tentacions, res de tot això hagués passat. Mira, deixa-ho estar, ara no hi podem fer res. En aquest poble mai som capaços d'anar tots a la una. I si algun cop ens poséssim d'acord, ja veuries com la història seria diferent. No hi podem fer res. No hi podem fer res. Tu, vés cap allà i distreu el soldat. Distreu el soldat, fes-me cas. Vés a dins de la garita i distreu-li amb qualsevol cosa, deixa'm fer a mi. Que n'és d'imbècil. Ja el torno a tenir dins de la garita. Forces del mal! Concentreu-vos al meu voltant! Foc de la terra! Prepara't d'emergir! Gasos enxofrats, escampeu vostre ferum! Que retrunyi la terra! Diables, feu foc! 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 Ja ho veus, Satanàs. Per molt que t'escarrassi, no hi tens mai més res a fer. No pots canviar la història passada. I la coronela de Barcelona es va haver d'enfrontar a gent molt més perillosa que tu. I si no recordes dels Borbons, el que ens van fer els catalans. Aquells sí que ens van ben donar pel sac. Els deixebles dels Borbons sempre t'han superat i han continuat malmetent el nostre país. I no cal només fixar-nos en la realesa. Tenim noms que fins i tot a tu et farien tremolar. Ambert, amb Montoro, Cospedal, Aguirre, amb els més. En tenim de més a prop. Hauries d'esforçar-te a aconseguir que aquells de la tercera via es donessin compte que això és un cercle tancat
i que s'unissin a la resta, a la gent que surt al carrer fent via. No podem canviar la història passada, però sí podem fer un nou futur. I d'això en fa 300 anys. I, Satanàs, si vols adoctrinar el teu net, fes-ho bé. I si vols fotre un bon halà, passeja't pel barri. Està ple de bons restaurants i de bufets lliures. I algun guop. I no cal ser gaire espavilat per saber que no t'has passejat per Sant Andreu. Que no has vist quines pobilles, Toni, tenim? Això sí que són noies. Però si en vols una, hauràs d'acceptar les seves normes de joc. Tot i que si no, sempre pots anar al Camp Nou o a les Rambles. Ei, Satanàs, com que Sant Andreu no vol maldades i vol beneir en pau els seus animalons, retorna cap al cau d'on has sortit. Per l'increïble retrocés de la llei de l'avortament. Per la llei verda. I per la llei de seguretat ciutadana. I pel boicot al corredor del Mediterrani. M'has guanyat. Però l'any que ve ens tornarem a veure. En aquest mateix dia. En aquesta mateixa hora. I en aquesta mateixa plaça! I esperem que en aquest mateix país, però independent! Calla, Satanàs, i enfonsa't a les tenebres! Cap a l'infern! Tornaré! Tornaré! Tornaré!
Thank you.